Amigues i amics, us presento el blanc d'aquest mes de maig. En aquest cas és una garnatxa blanca 100% de Terra Alta. Terra Alta, ubiquem-nos, és interior de l'Ebre, és a dir, passat Priorat i Montsant, final al sud de Catalunya, tocant Aragó. Això és del poble de Batea, molt a prop de l'Aragó. És una zona d'interior, una zona més aviat plana, una zona de molta calor, una zona on la garnatxa blanca s'expressa bé. És a dir, de fet, la garnatxa blanca, sobretot a Catalunya, la garnatxa blanca es troba a la zona de Terra Alta, d'acord? Per tant, només com a curiositat, a la contraetiqueta del segell de la DO, aquí darrere, podreu veure que posa que és una etiqueta on certifica que és garnatxa blanca 100%, és a dir, la DO aposta per aquesta varietat com a varietat que defineix el territori. Això és un vi del celler Altavins, és un celler creat el 2001, és relativament recent, però té vinyes, són vinyes de més de 45 anys, per tant, aquí hi ha vinyes que porten qualitat, i aquest celler, això, diguéssim, aquest és el seu blanc jove, sense bota, aquí busca frescor, tot i que aromàticament és fruita madura, una certa glicerina, una certa densitat, també molt típic dels vins d'aquesta zona. Per tant, és un vi, us diria, per prendre amb arrossos, carnes blanques, una mica per aquí aniríem. I temperatura de servei, doncs, de nevera, uns 6 graus, una cosa així. Respecte al vi del mes passat, d'abril, doncs, que va ser una mica més especial i que teníem ganes d'oferir-vos, aquest seria un vi potser que més reconeixible, que ja heu tastat alguna altra vegada, però és un vi que ens agrada, que és agradable, fàcil de posar en qualsevol taula i d'un celler que també treballa en altres vins i que ens feia il·lusió poder-vos oferir. Doncs aquí teniu, el gaudiu i ja em direu.